It's time we remind the world who we are. Jackpot. Mother, what do we take? Everything. The category is royalty. Pep, molt bona nit. A veure, comences parlant-nos de la darrera sèrie de Murphy, que està tenint molt èxit, com tot el que fa. Sí, es titula Pose. Potser no serà una de les sèries més vistes de l'any, però no hi ha dubte que mereixeria tota l'atenció possible. Es tracta de la seva obra més personal. Sí? És a dir, a veure, el seu segell sempre és present a tot el que fa. O sigui, tu veus una sèrie d'ell i dius, això és del Murphy. Però aquesta en concret, perquè hi ha molts ressons de la seva pròpia vida, se li nota, perquè és una mirada a la societat de l'espectacle, en concret se centra a les lluites del moviment LGTBI durant els anys 80 i com compatibilitzaven la dificultat d'expressar la seva sexualitat en públic amb el fet de pujar a l'escenari, en locals, on es feien competicions de ball i on allà tothom podia ser el que volia. D'aquesta tensió neix aquesta sèrie, que alterna una mirada més cruda, restones i més realista en aquest univers, amb un estil més humanista, més lleuger, que el que fa és que t'enamoris molt dels personatges de la banda sonora, que és un dels grans eixos de la seva obra, i que realment és un autèntic mirall. És a dir, mirant aquesta sèrie entens molt les transformacions socials que han permès que avui en dia tinguem alguns dels drets d'aquest col·lectiu més normalitzats. Murphy no és un fenomen gens nou, de fet, té una trajectòria que ve de lluny. Exacte, de fet es remunta a 15 anys enrere sí. I hi ha una sèrie molt popular que estableix els fonaments de tota la seva producció. Em refereixo a Nip Tuck. Can I buy you a drink? I don't drink. May I buy you an appetizer? I don't eat. I'm a model. Fa 15 anys, ja, aquesta sèrie. Cara de la xifra, eh? Has fet una cara de... No pot ser. No sé què dir-te. Però és que perquè passa tan ràpid el temps. Sembla que fos el cap de setmana passat que l'estàvem veient. Justament el temps és un dels grans temes de Nip Tuck, una sèrie que es manté tan innovadora i subversiva com el primer dia, malgrat aquesta dècada i mitja que ja ha passat. Per què Nip Tuck va ser una sèrie que es va avançar al seu temps? Doncs per diversos motius, i tots tenen a veure amb l'estil propi de Murphy. És a dir, és una sèrie sobre l'obsessió col·lectiva per les aparences, sobre la frontalitat de la sexualitat, que mai segurament s'havia vist fins aquell moment tractada d'aquesta manera en pantalla. Parla molt de les vides privades de dos cirurgians plàstics sí. I ho fa sense estalviar-se ni un tema pelut. És a dir, tot bruteja Nip Tuck. És una sèrie molt dura, que també reflexiona sobre el masclisme, coses que en televisió en aquell moment eren úniques. A més, va descobrir un parell de grans actors, i molt en particular Julian McMahon, que interpretava el doctor Troy, que encara avui és història viva de la televisió. És que just Murphy té l'habilitat de parlar de coses poc habituals en la televisió. Sí, de fet, ha estat pioner en moltíssimes coses. Per exemple, va ser dels pocs a intentar, o dels primers almenys, ara s'ha posat a fer més, a fer comèdia d'homosexualitat i maternitat subrogada, en sèries que tristament van fracassar, com The New Normal. Here we are. Why does a sane person want to gestate someone else's child? I need a way to change my daughter's life. I want to go to law school someday. $35,000 is a huge chunk of money. And you have no problem with doing this for two men? A family is a family. And love is love. És una sèrie que no acaba de funcionar, però que vista avui, jo crec que encara deu sorprendre. Sorprèn perquè fa gairebé 10 anys es va atrevir a parlar de temes que ara socialment estan com més encaixats o estan més en el debat públic, però en aquell moment en televisió, a més a la Fox, perquè clar, era una producció de la Fox, que és una de les cadenes que preferencialment treballa el Ryan Murphy. És una sèrie que tracta des d'una perspectiva molt sentimental, la maternitat subrogada, l'homosexualitat, però d'una fórmula que no tens la sensació que t'està intentant fer pedagogia, sinó que el mèrit que té és que t'exposa el tema, t'exposa el conflicte, i tu com a espectador tens molt marge per decidir, per posar-te d'un bàndol o de l'altre. És veritat, a més a més, que la sèrie segurament va fracassar perquè la gent no estava disposada a veure una comèdia mentre pensava, que potser és un dels grans conflictes que té aquest gènere a l'última dècada i mitja, però vista avui, efectivament, és una gran sèrie precursora en termes socials, i a més, vindria a demostrar que Murphy fa molt temps que té el seu estiu molt ben agafat. I la sèrie segurament li deuen permetre aquests capricis perquè també, per altra banda, els hi dona moltes alegries. Clar, The New Normal va ser possible perquè la Fox en aquell moment li devia molts favors perquè tenien antena una sèrie que era vista per milions de persones arreu del planeta. Glee. I thought I saw a man brought to life.
He was warm, he came around like he was dignified. He showed me what it was to cry. M'encanta, Pep. Se m'ha vist a la cara, que sí. Soc superfan i no me n'amago d'aquesta sèrie. Sí, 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 sí. Més, quan la van cancel·lar, alguna cosa se'm va mullar l'ànima. De debò, la trobo boníssima. És que fixa't. Bueno, no passa res, bé. No, és que fixa't. No? I a vegades es parla d'ella, és veritat que és una sèrie molt comercial. Però, a veure, quan encara ningú apostava pel musical a televisió, aquest senyor va fer un musical a televisió. Ah, sí? Quan tots els musicals, més o menys comercials, apostaven per domesticar els temes, aquest senyor fa una sèrie on es tracta frontalment la sexualitat de tots els personatges, es tracten temes espinosos vinculats al món acadèmic, al bullying, a la dificultat d'acceptació d'un mateix... a més, fixa't, era tan valenta que va morir un dels seus protagonistes, va morir jove i tràgicament, i van introduir una trama per poder explicar una mica el que li havia passat, que havia mort d'una sobredosi, etcètera, etcètera. És a dir, és una sèrie que, vista avui, algú pot semblar excessivament colorista i bonrotllista, però la seva manera d'integrar la música a les trames i, sobretot, la pedrera d'actors que va descobrir, actrius que estan esplèndids i esplèndides, crec que convé molt reivindicar-la i recuperar-la. D'acord. De totes maneres, t'agrada moltíssim, però no és la més exitosa, no?, d'en Murphy. No, jo crec que si d'aquí 100 anys, quan es parli de Ryan Murphy, es parlarà inevitablement d'American Horror Story. Do you know your name? The name game. Judy, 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 Bo Booty, Banana, Fana, Fo Footy, Fifa, Mo Moody. Judy. Aquesta sèrie fa pinta d'allargar-se fins a l'infinit. Ja en van 9 de temporades, sí, 9 temporades, sí, d'una sèrie que, a més, tracta un gènere difícil en televisió, un gènere que és el terror, que també és veritat, sí, que ara està molt de moda, però ella va començar fa 9 anys de... Si fixes, és un visionari, perquè fa, sí, 9 anys, quan el terror no tenia aquesta bona forma, ja es va inventar aquesta antologia, que, a més, no només és una síntesi de totes les pors col·lectives i preferiblement les nord-americanes, sinó que, a més, cada temporada, que recordem-ho, és autònoma de l'anterior, malgrat comparteixi els guionistes i els majoria d'intèrprets, el que fa és centrar-se en un recurs estilístic del terror, les cases encantades, els manicomis, els pallassos, etcètera, etcètera. A veure, hi ha gustos per tothom. Hi ha qui diu que la primera continuació és la millor, hi ha qui, en canvi, es queda molt al circ, hi ha qui li agrada l'última, que és un experiment formal molt divertit. Jo crec que totes tenen el seu valor, perquè aconseguir que una sèrie s'aguanti 9 temporades agradant sempre d'alguna manera o altra, i, a més, a veure, ara veiem les imatges, una sèrie que compta amb Jessica Vance fent tot el que fa en, sí, aquesta sèrie, no pot ser mai dolenta. Les antologies, de fet, són l'especialitat, no?, de Murphy. I, de fet, la seva altra gran antologia porta un títol molt similar, sí, American Crime Story. So what brings you to Miami? I know people. Oh, yeah? Versace. Versace? You're creative, yes? Of course. I can be submissive. You have no idea. What do you do for work? Listen up. What are your greatest attributes? I'm smart. I'm clever. I was thinking more along the lines of how big. You can't do it, can you? Can't what? Stop lying. Andrew Cooten. Una sèrie que es dedica a reconstruir assassinats de famosos o famosos. Exactament, ja portem 2 temporades. La, sí, primera, recordem-ho, que era absolutament esplèndida. Recreava el cas d'O.J. Simpson i el judici posterior. Una temporada que era esfraïdor mirar-la, perquè a banda que la reconstrucció estava molt ben feta, si havíeu seguit el judici en el seu moment, sí, el que era espectacular era que les coses més delirants realment eren certes, que això és el que la feia absolutament desarmant, no? Sí, un personatge. Fins i tot, a més, aconseguia una cosa que cap director havia aconseguit en molts anys, que es treure una interpretació convincent de John Travolta. Això té molt mèrit. Té molt mèrit, més enllà de les seves errades en públic quan intenta pronunciar noms impronunciables. La segona temporada, jo la trobo més discutible, la de Gianni Versace. Ja, sí, no m'agrada tant. És veritat que Penélope Cruz està estupenda, sí, que, sí, està molt ben recreat el crim en si mateix, però feia una aposta diferent perquè adoptava el punt de vista de l'assassí. En aquest cas, que era un personatge per mi massa semblant a l'American Psycho de Bridget Stone Ellis, però tot i així demostrava que tenia una capacitat única, Murphy un cop més, per parlar de temes poc habituals, en aquest cas si barrejava més el sida, l'imperi de Versace, la singular personalitat de l'assassí. Juga coses que incomoden l'espectador, i només per això ja val la pena embarcar-s'hi. S'ha de dir que la tercera temporada, que ja està en fase de rodatge, a quin cas és, se centra en la gestió del govern del nord-americà del pas de l'huracà Katrina a Nova Orleans. Per tant, canvia una mica el paradigma, però segurament tornarà a ser devastadora. Que, és que té molta debilitat, Murphy, sempre pels casos reals, no? Sí, de fet, gràcies a això li han donat el permís per fer sèries tan arriscades com Feud. Pure, naked, rancor. I love it. I want more. Never gonna leave.
are about pain. And action. I barely touched her. Betty Davis. Nobody could. Aquesta sèrie està centrada en rivalitats històriques, oi? Exacte, la primera temporada s'ha centrat, com és sobradament conegut, perquè ha tingut molt èxit, en el difícil, per dir-ho eufemísticament, rodatge de Què fue de Baby Jane, i la rivalitat entre les actrius Betty Davis i Joan Crawford, que interpretaven magistralment Jessica Lange i Susan Sarandon, i la veritat és que, fixa't com és ell, aprofita un context tan conegut per l'espectador per fer una reflexió, per mi, molt colpidora, sobre el trist paper que atorga Hollywood a les actrius quan envelleixen. És una reflexió altre cop sobre el pas del temps, sobre com la societat de l'espectacle no dona oportunitats principalment a les dones quan envelleixen o quan deixen de ser útils per al que ells consideren que és el món del setè art, i la veritat és que vista és, citarà el cinema més espectacular, perquè la recreació d'època, la recreació del rodatge és única. T'he de dir que la que promet molt, a més, és la segona temporada de Feud, perquè se centrarà, atenció, rodoble de tambors, a la rivalitat entre Lady Di i el príncep Charles d'Anglaterra. Oh, que bo! Per tant, això serà segurament molt pirotècnic. Va, per acabar, alguna novetat per aquest 2018, segur que sí, perquè aquest home no para de treballar. En tenim una que s'ha acabat d'emetre fa poc i que ja estrenarà imminentment la seva segona temporada, una sèrie sobre serveis d'emergències, 911. 911, what's your emergency? I don't have a lot of time. I'm on flight 47 and we are going down. I need to leave a message for my wife. Let her know that I love her and our little girl so, so much. I'm sorry that I cannot come home. Every day we encounter people. Ho deies, que era una sèrie sobre els serveis d'emergència? Sí, però fet, també torna a utilitzar un cas real, són recreacions de casos escabrosos. Val. Una mena de demostració de que són molt fràgils del nostre dia a dia, és una sèrie d'acció, espectacular, també amb un peculiar sentit de l'humor, i que és un cas únic, perquè es va estrenar al gener la primera temporada, va tenir molt èxit, i ara han corregut molt, i el 23 de setembre ja tenim la segona a casa. Fantàstic, Pep, moltíssimes gràcies, que vagi molt bé, ara.